Entre línies el que planteja és un viatge a través de la literatura il·lustrada en el qual fem una especial menció a la relació entre text i imatge. Està dividit per àmbits on es troben exemplars representatius de la lectura que consumim en les diferents etapes de la nostra vida. Al disseny hem intentat remarcar especialment la importància que va prenent la imatge en aquests llibres esdevenint el que podria ser un antecedent immediat dels inicis del cinema. En este ámbito nosotros hemos intentado presentar el libro como objeto precioso, como objeto valioso que podemos encontrar en nuestras bibliotecas de letras de la Universidad Autónoma, y hemos seleccionado unas imágenes totalmente potentes que representan el inicio de lo que podría ser el cómic o las imágenes que se van a desarrollar de los temas que conocemos. Y uno de los mejores ejemplos que tenemos es Gustavo Doré. Así tenemos las ilustraciones que presentamos de Dante en el infierno, de la Divina Comedia, la parte del cielo, la parte del infierno. También destacamos las ilustraciones de Doré, Ecos de las montañas o Paradilo. Aquest és l'àmbit de la infància en el que hem agafat una sèrie d'exemplars representatius d'aquella literatura que hem consumit com a infants, ens remeten en certa forma a la nostra pròpia infància, com serien les rondalles de Grimm, Alicia al País de les Meravelles, que forma part d'aquest exemplar de The Complete Works of Lewis Carroll. I la funció d'aquests llibres bàsicament és acompanyar-nos i fins i tot aconsellar-nos en un moment vital en el qual entendre la vida és molt més fàcil a través de la ficció que de la pròpia realitat. Aquest tercer àmbit l'hem dedicat a un tipus de literatura més juvenil i ens hem centrat principalment en un gènere que es diu literatura pulp, que es caracteritza per un tipus de material molt pobre dedicat a que gent de tot tipus de classes socials poguessin accedir a la literatura. Eren de baix cost, molt econòmiques i amb un paper molt de baixa qualitat per tal de que la producció fos més fàcil. N'hi ha distint tipus, aquí n'hem fet una selecció, per exemple, temes exòtics, selves, indis, western, pirates. Era un dels tipus més característics pel tema aquest de l'exotisme, de la curiositat i tal. I després també un altre tema bastant característic era la sexualitat, una sexualitat molt exacerbada, com per exemple podem veure aquí. I finalment, bueno, es pot considerar que fos l'antecedent del còmic actual, però així tot també trobem exemples curiosos, com aquest, que és una adaptació econòmica d'una sèrie de contes de l'Edgar Allan Poe. Així, doncs, veiem que amb una forma molt econòmica es pot arribar a un gran tipus de públic. En aquesta vitrina hem volgut exposar grans clàssics de la literatura d'aventures, com per exemple aquesta sèrie de llibres d'Emilio Salgari, que a Espanya van ser editades a l'editorial Saturnino Calleja. Tots aquests llibres d'aventures tenen en comú que tenen reminiscències del colonialisme europeu, com per exemple es veu molt clarament els llibres de Julio Verne, en els quals els protagonistes sempre viatgen a llocs exòtics i descobreixen nous mons. També aquestes aventures es desenvolupen de diferents formes, com per exemple l'Isla del Tesoro, en el qual un grup de personatges europeus viatja a aquests mons desconeguts i el conflicte es produeix entre ells, o es veu que aquest conflicte es produeix en civilitzacions ja establertes. L'última part de l'exposició canvia completament el model expositiu. Hem vist abans com jugàvem amb les sombres i amb aquestes fantasmagories i el món del cinema, i en aquest cas tornem una mica a la llum per comentar o per interpretar aquesta obra que és el Villa Delicias, la qual considerem que recull una herència
que ve de les primeres obres que mostrem en aquesta mostra i recull una herència narrativa, les formes narratives. De fet, és una obra que juga molt amb l'experimentació i, per altra banda, també l'herència de les imatges i l'herència de la il·lustració dintre d'una obra. En aquesta sala podem veure dos tipus d'imatge, principalment unes que tenen una forma més singular, que se centra més en el detallisme i en les coses en més minucioses de l'obra, i per altra banda unes obres d'un format més gran, rectangular, que juguen molt més amb la perspectiva, que igualment són detallistes però ens volen mostrar uns plans més amplis. Llavors, com ja hem dit, aquest espai doncs actua com a epíleg, a manera d'epíleg de l'exposició, i volem expressar això, doncs la continuació d'una tradició que s'ha anat forjant al llarg dels anys i que al segle XX, exactament al 1983, que és quan es publica aquesta obra, segueix viva en totes les seves diferents expressions.